La crisi sanitària ha tingut un impacte al funcionament dels càmpings. Mentrestant, molts càmpings han aplicat les mesures sanitàries perquè podeu acampar de manera agradable i segura. Això implica algunes mesures especials als sanitaris, a la restauració i a les piscines. Aquestes normes són obligatòries per tots els càmpings. Els directors vetllen per mantenir els càmpings el més segurs i agradables possibles. Per això fan tot el que està a les seves mans, amb limitacions d'aforament, espais més amplis, més neteja i establint sentits de circulació. Tot això per una acampada confortable. Com a campista, també tens part de responsabilitat. Segueix les instruccions com ho faries a casa. Manté 1,5 metres de distància. Queda't a casa en cas de tenir símptomes. No donguis la mà. Prioritza els pagaments contactless. Senzillament, col·labora i segueix les instruccions. Perquè una estada segura i agradable ho aconseguim entre tots. Informa't de les últimes novetats a la nostra pàgina web